has decidit, i em sembla una idea molt intel·ligent, abocar aquestes preguntes que ens fem tots en un podcast que es diu Aigua Clara. T'has ajuntat amb una periodista, l'Alba Alfagema... Amb una psicòloga. Amb una psicòloga, perdona, amb una psicòloga. Et venia a dir, periodista-psicòloga, junts, què pot sortir malament, no? Combinació explosiva. Una barreja perfecta. Aquesta és una mica la gràcia. Bueno, els psicòlegs, almenys l'Alba m'ha dit més d'una vegada que hi ha gent que estudia psicologia per analitzar els seus propis problemes, no? I jo crec que a vegades els periodistes expliquem el món també per explicar el nostre món i els nostres problemes. Però, fixa't, la barreja és home-dona, psicòloga periodista, per tant, ella té una aproximació més de consulta, més de problemes personals. Nosaltres, els periodistes, fem una aproximació de caràcter més general a les coses que passen. Ella és de Girona, Banyoles, viu a Banyoles, jo soc barceloní, és a dir, ens semblava que hi havia una complementarietat. La vam anar descobrint a les sales d'espera dels programes de televisió, on coincidíem, ella anava per una cosa i jo per una altra, ens tenien allà esperant, parlàvem, anàvem parlant, com passen els programes de televisió, ens feien entrar al mateix moment perquè saltava tota l'escaleta dels temes que tocaven aquell dia i ens feien parlar de les mateixes coses. I vam descobrir això, que ens aveníem i que podíem complementar determinades visions. I una de les coses que de seguida vam descobrir és que ens interessava molt això que en podríem dir malestars contemporanis. Ja no escolto les notícies, no les suporto. M'amoïna el món que deixarem als nostres fills, per exemple. O una parella pot ser per sempre. Bueno, aquest seria un dubte existencial d'avui i de sempre, no? Vull dir, una parella pot ser per tota la vida, però, en fi, m'agradaria creure en alguna cosa, m'agradaria tenir un propòsit de vida. Aleshores vam pensar que podríem aportar aquestes dues visions, psicòleg-periodista, amb un convidat, i, per exemple, el dia que vam parlar de ja no miro les notícies, ens vam convidar la Gemma. Exacte. Per parlar de si ja no mirem les notícies... Preguntar-li si ella mirava les notícies. No, perquè només ens explica o expliquem males notícies. Exacte. Però anem a veure una miqueta d'aquesta Aigua Clara i ara en seguim parlant. Una cosa també per parlar de com han canviat les parelles. Fixa't quina dada. El 2023, que és l'últim any que hi ha dades, es van donar 26.000 matrimonis de diferent sexe i 1.000 del mateix sexe. L'any 91, fa 35 anys, gairebé, els homes el primer matrimoni als 28 anys i les dones als 25. Ara, els homes als 38 anys i les dones als 35. Diu, jo crec que com està canviant la societat, no? L'esperança de vida ha augmentat molt. Per exemple, fa 100 anys un matrimoni podia durar 30 anys. Ara, avui en dia, un matrimoni pot durar 60 anys o més. Aquest capítol m'ha agradat molt. Aquest de... Ha agradat molt, la veritat. Les coses han canviat. Sí. I ara, a què li diem estabilitat, amor per tota la vida, parella per tota la vida? Tu hi creus, Quico? No. No. Amb la parella per tota la vida, no. Bueno, és evident, les proves científiques són les que són. Digues per què. No, per l'estadística. Ara mateix que en parlàveu, això. Home, sí que... Suposo que sí. Per l'estadística i perquè s'ha perllongat. És a dir, jo fa molts anys vaig veure una parella que amb 70 anys es divorciava. I vaig pensar, però què fan? I ara resulta que hi ha tota una generació de gent que als 60 anys diu els fills ja estan criats, més o menys, i ja han sortit de casa, perquè ara ja està també complicat aquesta part, però els fills han sortit de casa i jo ja dic, jo amb aquesta persona estaré als 30 anys que em queden, i s'ho miren i diuen, amb aquest no. Anem a buscar una altra, no? I a més, ens separarem sense crits des de l'amor, com si diguéssim, ens ha anat molt bé, ens ha sigut fantàstic, però potser que ho deixéssim, ja està, tot el que havíem de fer ja ho hem fet. Hi ha un fenomen que entra aquí també, que va sortir en el podcast, que per titular-ho d'alguna manera en direm el fenomen Tinder, que és el de és que hi ha més món, hi ha més possibilitats. Hi ha un catàleg, no? Sí, però hi ha aquest. Això, fa 30 anys, fa 40 anys, home, sí que sabies que hi havia més dones i més homes, però les teves relacions estaven molt constrenyides al teu entorn més immediat. Ara el teu entorn és el món. Pots anar passant pàgines i anar provant. Fins i tot països. Antoni, en total són 10 capítols per explicar què passa al món, com podem enfrontar-nos als malestars de la societat actual. Però n'hi ha un altre que és, m'agradaria creure en alguna cosa transcendent. Sí. Un dels fenòmens que
que em sembla que crea també molt malestar, és la idea aquella de tot tan immediat, tot tan material, que fa que moltes vegades, quan alguna cosa a la vida ens sacseja, la mort d'un ésser estimat, per exemple, aquest és molt important, tinguem la sensació, com va dir el poeta Joan Margarit, que estem a la intempèrie emocional. Llavors, quan tu estàs a l'intempèrie, poses en marxa la calefacció i ja està. Però quan la intempèrie és interna, a on vas, no? Home, doncs vas al que has llegit, vas a la música que has escoltat, vas al que has reflexionat sobre la vida, sobre la mort, sobre el sentit de la vida, i això la religió ho ha treballat sempre. Bueno, és diguéssim, la base de les religions, no? Donar un sentit de transcendència. Allò que amb Raimon Panikkar en deia, l'home és molt més que un mico desenvolupat. Sí, evidentment tenim totes unes característiques animals, però tenim un cervell que ens permet anar una miqueta més enllà. I aleshores vàrem pensar que seria interessant abordar la qüestió de la gent que diu és que potser la religió institucionalitzada, els dogmes, les coses que són pecat o tot això, a mi ja no em va, però, en canvi, necessito creure en una idea més. Abraçar l'espiritualitat, no? A les proves em remeto del que està passant amb la quantitat de gent que fa meditació, mindfulness i totes aquestes coses. La mateixa Rosalia. Heu vist que la Rosalia en els últims vídeos també es mostra així com molt espiritual, Quico? O la gent que llegeix l'horòscop. Per exemple. Bueno, home, també poden trobar. No frivollitzem. Amb solfa, no, però sí que és veritat que una de les distincions històriques que els antropòlegs en parlen és aquesta dimensió, aquesta tridimensionalitat que té l'ésser humà. És a dir, capaç de reflexionar amb éssers abstractes que et donen respostes a coses que de moment són inexplicables, com per exemple aquesta intempèrie emocional. Llavors aquí vàrem convidar el Francesc Torralba, que és teòleg, però a més ha passat tota la teologia que ha estudiat, que és molta i en sap molt, l'ha passat per una experiència traumàtica com és la mort d'un fill, una mort accidental d'un fill jove, i aleshores ella explica, bueno, això a mi m'ha posat molt a prova, perquè tot allò que jo explicava ara he hagut de veure si jo ho sentia o no. I ell va donar algunes claus sobre com cura la paraula o la promesa, per exemple, en el cas dels cristians, d'una vida eterna, de la possibilitat de tornar a veure aquells que has deixat de veure perquè s'han mort. Antoni, hi ha un capítol que ja que et tinc a tu aquí i el Quico m'agrada abordar, que és què els passa als homes? És heu deconstruït? Tu diries, Quico, que ets un deconstruït? O ets un... Això ho va dir l'Antoni un dia, un senyoro dels d'abans. Jo t'ho responc, ets un deconstruït. Segona, m'ha deconstruït absolutament. Que no destruït, que no destruït. Jo crec que el contacte amb la gent més jove, jo per exemple tinc 2 filles, això t'ajuda a deconstruir bastant, perquè de cop i volta t'adones que comentaris que tu feies normalment a casa són tinguts poc menys com un insult, no? Si no, un delicte. Bueno, aquesta seria una altra. Jo parteixo amb avantatge, després te l'explicaré. Però sí que em sembla que es pot explicar també en termes sociològics, no? Els homes han ocupat el centre del món i ara de cop i volta, progressivament, les dones han anat ocupant les posicions que sempre eren dels homes i dius, bueno, un moment, a mi m'estan destronant. I aquí hi ha una tensió, admetem-ho. Sí. Això hi ha una tensió. Jo vinc de sèrie deconstruït, perquè durant 16 anys vaig viure amb 8 dones a casa. 8 dones? I l'únic altre home, l'altre únic congènere era el meu pare, que desapareixia a les 6 del matí, no tornava fins a les 10 de la nit, treballant com un nan. Que eren germanes, les tietes, les dues Però tu iaies... fregaves plats i feies els llits com tothom? Ara anava a dir una cosa que no la diré, però dona. t'asseguro que el primo de la casa, el Kunta Quinte de casa era jo. El que anava a comprar el tabaco, coses que no diré, etc. i tal. És a dir, i de fet, de les meves germanes, jo sóc el que cuino millor. De fet, en comptes de deconstruït, és un home molt construït. Sóc un home... Antoni, estem parlant d'aquest podcast Aigua Clara. Tu tens la sensació que cada vegada és més difícil trobar espais per conversar, per mirar-nos als ulls. Ho dic per aquest món que vivim, aquestes trinxeres... Sí, bueno, això vol un esforç. És com totes les coses bones a la vida volen un esforç. Tu has de poder dir vull quedar amb aquest amic, ara el trucaré, ara li enviaré un missatge, que d'altra banda la tecnologia avui et permet fer-te present a la vida de la gent molt ràpidament a les 8 del matí. Escolta, Gemma, he estat veient el teu programa, m'ha agradat molt, ja està, és molt senzill, no? Sí,
Hi ha molta facilitat avui dia per establir contacte. Ho hem de voler, senzillament. És com això que diem de la informació o de buscar un propòsit a la vida. Tu has de... No has de deixar, diguéssim, que t'arrossegui el corrent de l'actualitat o de la vida de cada dia o de la feina, i en un moment que has de dir, bueno, això és el que estic fent, però això és el que jo vull fer, si és que sí, endavant, i si és que no, mira de canviar-ho. Però una cosa és el que hauríem de fer i una altra cosa el que fem. És a dir, jo tinc la sensació de que la teoria la sabem. Sí. No ser enduts per una onada, no? Com una fulla al vent. Però jo la sensació que tinc, cada vegada més, ara seria un altre podcast, és que això passa. És a dir, encara que no vulguis, i que això de l'esforç no saps on ficar-lo. Hi hauria un capítol que podria ser per què no ens atrevim a anar a plantar hortències. Me l'apunto. Fantàstic. Hortències, concretament. Fantàstic. Sí, l'Anna Puigvoltes, digue-li, entendrà la broma. Perquè una vegada, una cap de, jo crec que era de Coca-Cola, va plegar de tots els seus càrrecs i va dir, me'n vaig a plantar hortències. Ole ella. I moltes vegades és una cosa que em pregunto, per què no ens atrevim, si potser molts voldríem anar a plantar hortències? Aviam, ens posem unes respostes molt ràpides, que és tinc fills, tinc una hipoteca, tinc unes Són les obligacions, excuses. tinc una carrera... Bueno, però són excuses basades en fets reals. Que donen, sí, són excuses molt ben construïdes, no de construïdes. Sí, esclar. Clar, és que són... Però, en la mesura que sigui possible, descobreixes que deixant algunes d'aquestes obligacions que tu et pensaves que no podies deixar, la deixes i no passa res. I d'una cosa en surt una altra de més bona. No? Aigua Clara, aquest podcast és fàcil de trobar, Sí, disponible a Apple Podcast, a YouTube. Podeu, si voleu fer un tastet, podeu anar a Instagram, per exemple, i veureu ja alguns reels. Vull dir, sí, és fàcil de trobar. Molt bé, doncs, Antoni, moltes gràcies. N'heu fet 10, que en vinguin molts més. Això és el que esperem, sí. Vinga. Gràcies, Antoni. Gràcies, Neverera.